Deixeu-me que parlem ara de paraules amb un fumigador que tenim al plató del Més 324, l'Enric Gomà, filòleg, escriptor, guionista, divulgador lingüístic, que ens ha dut aquest manual, aquest llibre, Control de plagues, 92 paraules per fumigar. Què tal, com estem? Com estem? No t'aixequis, no, fes el favor. Un llibre on ha recollit el que ell anomena 92 mutacions que ha patit el català i que il·lustra amb dibuixos d'en Marc Torrent. Com estàs? Molt bé. Contents nosaltres que ens acompanyes al Més 324. Dius que el llibre aspira a obrir un debat serè i enraonat sobre la naturalitat de la llengua sense fracturar Catalunya, dividir famílies, desunir els amics i provocar aldarulls a la via pública. Et guardes les espatlles, diríem. Sí, bueno, és que sempre que es parla de català, si parlem de fumigar, hi ha gent que es posa molt nerviosa. No, el català no es pot retallar, el català és sagrat. No, el català és una llengua com totes, que canvia, que muta, i a vegades hi ha mutacions que tenen cap i peus i n'hi ha que no en tenen tant de cap i peus. I és el que he explicat. Però això a criteri del fumigador o a criteri de l'acadèmia? Jo sóc el meu criteri. Tu ets el teu criteri. Sí, clar, perquè a l'acadèmia el diccionari és tot. O sigui, jo parlo de paraules que s'han menjat altres paraules, però que totes són al diccionari. Màster no surt, eh? No, però tinc una segona part pensada. Sí, això no... Perquè tens com 300 de localitzades de paraules. Sí. Però només n'hi ha 92. Aquí n'hi ha 92, en tinc una llista molt més llarga i cada dia em vaig reunint. De fet, totes les que surten en el llibre són correctes, fins i tot, però dius tu no en el context en l'ús que haurien de tenir, no? Mira, hi ha moltes raons. Poso un exemple. En un magatzem de Barcelona, uns grans magatzems de Barcelona, un dia ens trobarem un rètol que posarà calcetins. I això és el diccionari. Per què? Perquè els valencians diuen calcetins. Però nosaltres, a Barcelona, no en diem calcetins. No fotem. De manera que algú que no en sap gaire, mira el diccionari i tira pel dret i posa calcetins i es queda tan content. Però a vegades fins i tot es produeix a l'inrevés. No sé si la hipercorrecció, per exemple, jo que soc del Tarragonès, per Nadal a la platja de la Pineda fan un pessebre d'arena, que en diem allà, però que els rètols posen pessebre de sorra. Si tota la vida n'heu dit arena, n'heu de continuar dient arena. Per bé que tu la paraula arena... Però no a Barcelona? No, exacte. A Barcelona, escolta, des del segle XI Santa Maria de les Arenes, que és Santa Maria del Mar, que no ho diem, no fotem. De fet, dius que el patró que discrimina, que és parlar amb naturalitat, ets tu, perquè ets el discriminador que tenies més a l'abast, i el teu camp de treball, justament això ha estat el català, que es parla a Barcelona, el Vallès i el Maresme, no? Mira, és una T4, de Vilafranca del Penedès fins a Sant Celoni, passant per Sabadell i Terrassa. És el català que jo controlo i que reconec com a natural. Aquest llibre es podria fer molt semblant a Lleida, Tortosa, Girona, però lleugerament diferent. I ja no diguem València o les Balears. Que sempre hi ha paraules que... Ja no ho diguem. Però, d'alguna manera, és un llibre... Mira, jo tinc 55 anys i tinc 50 anys a les meves espatlles de coneixement del català. Com parlava jo fa 50 anys i com parlo ara. Perquè hi ha paraules que s'han arraconat i n'han guanyat d'altres. Hi ha moltes raons. Una, per exemple, molt fàcil, dret i dempeus. Dret i dempeus, sí. Escolta, la meva àvia em deia, nen, posa't dret. I ara tothom diu dempeus. Potser que... Això és per Vicent Andrés Estrellers, dempeus com una pàtria esbelta. No ho sé si... Jo crec que és per l'Heribert Barrera, pel Parlament. Perquè deia, senyors diputats, posin-se dempeus. Sí. Escrius, no ens podem expressar col·loquialment com si estiguéssim presentant un telenotícies o omplint una instància. Sí, perquè hi ha aquesta idea que el català és l'estàndard, i és el formal, i és el que parla el Roman Pellicer. No, el català es pot posar supermirafiori, o sigui, superelegant i ben posat, o es pot posar natural, normal, col·loquial, que és el 95% del català. El català que fem servir per riure amb els amics, per parlar amb els fills, per anar amb la colla. És el català que és el natural. Jo trobo que a vegades aquest l'estem perdent una mica i se'ns està menjant terreny aquest català més formalista. Te m'has avançat, però et poso un exemple en safata. Avui un mecànic arrenja un cotxe de color roig i abans arreglava un cotxe de color vermell. Sí, el roig va... Sigui Supermiria Fiori o sigui... Va sortint per tot arreu, el roig. I això ja ve del 19, que abans deien la mar vermella.
i ara diem la Mar Roja. Fins al 1920, els obrers revolucionaris eren els vermells, i això canvia amb la Revolució Russa, els rojos, i després ja el Franco ja ho va rematar, no?, els rojos. Hem de veure per què hem mutat per cals del castellà, per esnovisme, per hipercorrecció, per modes, per deformacions, per ignorància, per moltes raons. I jo és el que intento explicar, és això, amb sentit de l'humor, això sí. Sempre que no falli, Enric. Si us plau, ha substituït el per favor, que no és un barbarisme. No, tota la vida, fins al 78-79, jo tot arreu havia sentit per favor. I van començar a dir sisplau, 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 i ha triomfat. No passa res, però per favor, no cal escombrar-lo tampoc. També és una manera natural que tenim. I proper, que és del segle XIX, el fem servir per comptes de pròxim, que és un adjectiu que dius que està datat al 1599. Sí, el pròxim s'ha raconat. O sigui, no sé si és pels trens o pels metros, propera estació, proper, i el pròxim és perfecte, no té cap problema. I, en canvi, ens sona que no és prou català, perquè proper té aquest prop, que és hipercatalà, i com si proper fos millor que pròxim. Mentida. Parles també d'un cas en què una paraula passa d'esdrúixola a plana, hem passat de jugar al dominó. Sí, i això una mica els periodistes en teniu responsabilitat. No, responsabilitat. Perquè dieu molt efecte dominó. Per què? Perquè en castellà diuen efecto dominó. I és efecte domino, no passa res. Que tota la vida n'has dit dominó, dominó. Que tota la vida n'has dit domino, domino. Amb dues, que està fent desaparèixer el tots dos, totes dues. Exactament. Amb dos és hiper enfaristolat, i tots dos és el que hem dit sempre. I aquest català més llibrès, més formal, és el que ens menja terreny. Però escolta, avui li dèiem a una noia de 20 anys, això ho faré relligar. I diu, com relligar? Diu, es diu enquadernar. I dic, no, per què es diu enquadernar? No, jo tota la vida he dit enquadernar. No, tota la vida n'hem dit relligar i no passa res. Però això que acabes de dir ara, perdona, Enric, el tota la vida, clar, tota la vida d'aquí, no? Sí, però jo parlo de la meva vida. Jo tinc 55 anys. És possible que aquesta noia hagi dit sempre enquadernar, però aquí hi ha un cas del castellà. En castellà, enquadernar els hi funciona i el religar jo crec que no els hi funciona. I els hi sona estrany. El castellà és un pes, vaja, això és un altre llibre, però el pes del castellà és brutal, com va entrant dins del català. El colpejar, no sé si és influència del País Valencià, abans parlava. Sembla del País Valencià, però és culpa del golpear. O sigui, ens ve a través de que colpejar és correcte, perquè el País Valencià ho diuen, i és fantàstic, però nosaltres hem dit sempre pagar. I el colpejar va entrant. Sí. Hi ha tot un seguit de paraules mèdiques, d'ictus, feridura... Mira, l'altre dia vaig anar a una farmàcia i li vaig dir a la farmacèutica, és que tinc rugall i voldria un remei. I em diu, què, rugall? Com rugall? No m'entenia. Una farmacèutica. I el català mèdic s'ha menjat el català mèdic popular. O sigui, la gent té hematomes, ja no té blaus. Herpes. Herpes, exacte, panses. Abans teníem panses, ara tenim herpes. Això, escolta, un pot pensar, no, això són 5, 8, 10, 12 paraules. No, jo en tinc, ja em porto unes 350, 400. I anem pujant. Les malalties, per tant, es contagien quan fa un temps s'encomanaven. Darrere, guanyat última, dius que en part això també és culpa del metro, de les estacions, i ara que estem en època d'operació biquini, el terme avena, que dius que s'hauria d'haver enganxat amb una enganxina al cotxe, Ramon Llull ja em citava, no? A Oena, en detriment de civada. Sí. En aquest cas hi ha hagut un aspecte positiu, que avena va estar a punt de desaparèixer i ho hem evitat gràcies al castellà. Però ara ens menjarem civada, i el ball de la civada n'haurem de dir el ball de l'avena. El ball de l'avena, jo te'l cantaré. No. Que el fred ha eliminat l'esgarrifança i hem canviat el treball per la feina, treballem els dies laborables i abans ho fèiem els dies feiners. I els dies de cada dia. O els dies de cada dia, també és una altra manera. Passa que amb un senyal de trànsit posar aparcar els dies de cada dia potser és una mica llarg. Si poses aparcar els feiners, ja s'entén. El laborable és una plaga, això és cal del castellà. Feina també perd terreny i treball s'ho va menjant tot.
A mi m'agradaria, aquest llibre diu això per què servirà? Doncs perquè la gent que escriu als mitjans de comunicació, ràdios, diaris, televisions, es parin un moment a pensar quina llengua fan servir. Perquè el català ha passat, o està passant, vaja, de la discussió de què es parla, català o castellà, a la discussió de quin català es parla. El quin cada vegada té més importància i val la pena pensar-hi. Acabem, s'acaba el temps. No sé si podem terminar l'entrevista o millor l'acabem. Tu, de petit, què deies? Terminar o acabar? Acabar. Doncs ja està. Tu deies terminar? No, home, no. La terminació. Enric, moltes gràcies per fumigar-nos una mica el plató i l'antena. Gràcies. Perfecte. Enhorabona.